Bona tarda, benvinguts i benvingudes un dia més al Cafeïna, el programa magazín que us acompanya cada dia de dilluns a divendres des de Lleida Televisió i Pirineus Televisió. Què és el que tindrem avui dilluns? Doncs diferents temes per acompanyar-vos i esperem que us agradin. Començarem parlant amb una jove, dic jove perquè és molt jove, té tan sols 14 anys i està participant en un concurs adreçat directament a adolescents. Adolescents que volen arribar a ser grans artistes. Doncs en parlarem de seguida amb l'Andrea Menal, que vindrà a explicar-nos per què s'ha presentat aquest concurs i, a més, quins són les seves expectatives de cara a un futur. Una mica més tard us explicarem que torna una altra vegada un cicle de cinema de drets humans i vindrà a explicar-nos la Carme Oliva des de l'Oficina de Cooperació de la Universitat de Lleida, que són part de l'organització. La Rosa Maria Pérez Calvo, ella és escriptora i psicòloga, ens vindrà a plantejar un altre tema també molt interessant d'adolescents i preadolescents, com l'Andrea, que tenim avui aquí amb nosaltres, ens explicarà coses molt interessants. I també Sara Buira, la nostra esteticista de Sara Buira, del Saló de Sara Buira, ens explicarà coses molt interessants de tractaments que es poden fer molt específics en aquestes dates, com per exemple un de radiofreqüència. La Sara també estarà a la Fira de Nubis aquest cap de setmana i avui la tindrem amb nosaltres al programa. Entrem ja en matèria i li donem la benvinguda a l'Andrea. Andrea Menal, bona tarda. Bona tarda. Què tal, Andrea, com estàs? Bé, bé. Avui has faltat amb unes classes per poder compartir aquesta estoneta aquí al Cafeïna. Li hem de donar les gràcies als teus pares perquè t'han donat permís i als teus tutors perquè t'han deixat saltar unes classes. Eren difícils, eren complicades? Perquè la primera setmana... Bueno, no. Lo que avui tenia un examen. Avui tenies un examen? Sí. I l'has hagut de canviar? Sí. I t'ho han permès? Sí. Ah, bé, sort això, eh? Si haguessis dit que tenies un examen, potser ho haguessin deixat per un altre dia. Ah, no, és igual. No passa res. De què era l'examen? De geometria. Ah, si t'ha anat bé a canviar-lo. Bé, Andrea, el motiu que avui estiguis amb nosaltres, la gent pot dir, aquesta careta em sona. És una jove que ja deu conèixer perquè, si sou seguidors del Club Banyetes, ella pertany al grup Escata Cata Crunch, des de fa ja 4 anys, no? Sí. Què tal, com ha anat l'experiència? Molt bé, sí. Sou un grup de joves? Sí, abans eren dos nois, però han marxat. I ara quedem sol noies. I han fet un grup d'escates, però petits. O sigui, ara ja sou els escates. Sí. I han fet un grup d'escates, però de petits. De 6 o així. I vosaltres continueu els grans? Sí. I la vostra música, l'estil, continua sent el mateix o heu evolucionat com els nens? Suposo que anirem evolucionant i les més petites, o sigui, les que feien abans, les faran els petits. Molt bé. Bé, Andrea, avui no has vingut a parlar d'escates, simplement és per ficar-nos i situar-nos, i és que estàs participant en un concurs que es fa per internet, que es busca nous talents, és una discogràfica de Girona que busca nous talents i busca noves veus adolescents. Llavors la gent el que ha de fer és entrar en una pàgina web, busca la cançó de l'adolescent que més li agrada i ho vota. Sí. Com coneixes tu aquest concurs? Doncs l'Antoni Tolmos, que me va dir de fer una Nadal amb ell, se va assabentar del concurs i ens ho va dir. Llavors jo em vaig presentar i em van agafar entre els 100. I ara doncs estic recol·lectant vots per poder passar a la final. O sigui, tu arribes a aquest concurs, s'han fet, de tota la gent que s'ha presentat, s'ha fet una primera criba que és de 100, de 100 nois i noies. Hi ha algun duo també que s'ha presentat, poquets, però també. Llavors vosaltres pujàveu la vostra cançó, no?, interpretada, i l'havíeu de gravar d'una manera especial? No, un vídeo de casa, així, no molt... No molt sofisticat, no molt professional, no?, sinó que es vegués que l'havíeu fet vosaltres. Mira, aquí veiem el teu, amb aquesta tonalitat de... a més hem entrat precisament on s'ha de fer les votacions. Aquest vídeo l'han vist 6.200 persones. Vull dir que poca broma, poca broma. I quin tema interpretes, Andrea? Back to Black, de la Amy Winehouse. M'han dit que l'abordes. Sí. Aquí estem escoltant la teva veu. D'on ve la teva afició a la música? De petita ja cantava i la meva àvia també canta molt bé. I quan vaig a la seva casa sempre cantem. I va sortir el càsting dels escates i me vaig apuntar i me van agafar. Llavors ja vaig començar classes de música, a l'intèrpret, i ara estic en una orquestra. Estàs en una orquestra? Sí. Quina orquestra estàs? La Big Band. De l'intèrpret també, no? Llavors aquí què feu? Canteu cançons, les interpreteu? Sí. O sigui, tu sabies que si et vols dedicar al món de la música havies de tindre també una base ben bona al darrere, no? Sí.
Andrea, això de dedicar-te professionalment, ho veus factible? Ho veus que pots aconseguir-ho? Pot ser. No ho descarto. T'agradaria? Sí. M'han dit que ets molt bona estudiant. Sí. I que ets molt bona nena. Sí, sí. No me queixo molt. I els pares? Bé, molt bé. Això t'han d'ajudar, no? Per exemple, hem de recordar que aquests vídeos que tu tens una còmplice, que és la teva mare, sí, que és ella la que sempre et dirigeix, no? Els videoclips casolans que feu, no? Sí. Sempre està allà ajudant-me. I el meu pare també, molt. Home, potser també es tracta d'això, no? Que la família feu un equip, no? En aquest sí. sentit. Estem escoltant la teva interpretació, que ara com estàs en aquests moments? Avui dilluns? Com te trobes? Ahir a la nit tenies 1.700 i escaig votacions de m'agrades, perquè és clica i marca m'agrada. Sí, a la pàgina del concurs. Uh-huh. I avui estàs més o menys igual? No, avui ja tinc 2.050 anys. Sí. I, clar, necessitem més vots, no? O sigui, el que necessitem és que la gent cliqui el m'agrada amb aquesta veu. Imagineu-vos, una veu gravada amb un vídeo casolà totalment, sense micro, sense res, ella amb la seva veu, nua, amb la música de fons, i sona així. El dia que tinguis aquí al darrere doncs una bona sonorització, un bon micro, una bona reverb, doncs aquí ja la cosa canviarà totalment. La gent de l'escola, què et diu? Doncs m'anime. Sí, van votant i van passant el vídeo als seus amics. O sigui, un efecte taca, no? Sí. Però hem de dir que el vídeo val la pena, vull dir que en aquest cas tu cantes molt bé. I a més tens una dicció en anglès. Molt bona. Vaig estar a Irlanda aquest estiu i m'ha ajudat a la pronunciació i a l'anglès i tot. Uh-huh. T'agrada més cantar en anglès que en català o en castellà? És diferent, no sé. El català no solo canta. Bueno, sí que canto, però no molt. I castellà, bueno, canto més en anglès, sí. Et sents millor, potser, o més còmode? Sí. Uh-huh. Mira, aquí estem sentint, me tens captivada amb la teva veu. Fins i tot tu has tingut la possibilitat de cantar a la Llotja. Sí, fa anys amb el Benji, de l'intèrpret també. Sí. I què tal l'experiència de veure tot un teatre com el de la Llotja, 1.000 butaques, atentes, escoltant-te? Al principi molt nerviosa, però després ja és com que ja te sents bé i te soltes del tot. Uh-huh. Bé, el concurs, ho dèiem, ficarem l'enllaç al Facebook del programa, del Facebook del Cafeïna, per la gent que tingui curiositat. No us diem que voteu, no, teniu curiositat, aneu a veure-la. Que us agrada? Cliqueu. I a partir d'aquí, doncs, ella ja tindrà un altre vot. Si ara passes a la final, o sigui, ara d'aquests 100 nois i noies que han penjat el seu vídeo, s'han d'agafar 10. Sí. Si avui mateix això se tanqués, tu entraries en aquesta selecció, perquè estàs entre les 10 primeres. Sí. Estàs a sisena, si no recordo sí. malament, no? Però això no es tanca avui. Vull dir, poden no. passar moltíssimes coses, o sigui que el que no hem de fer és perdre el ritme, sinó sí. que hem de continuar igual. Quan se tanquen les votacions? El 29 de novembre. I què passarà a partir d'aquell dia? Doncs el 23 de desembre, els 10 van a una gala a Girona i allà seleccionen a un, el jurat. I aquest, doncs, fa una gravació, un videoclip i una sessió fotogràfica. O sigui, que prepares com si fos el teu primer treball, no? Sí. O sigui, la teva primera targeta de presentació. Sí. Aquesta discogràfica, hi ha molts artistes que han sortit. És Musical Global, de Girona, que, per exemple, Grup Amelie, que un dels components sí. és de Lleida, és d'aquesta discogràfica. Això t'ha fet també dir, ai, mira, gent que ha sortit d'aquí ha funcionat com teràpia de xoc, també, sí. ara ve aquí a la memòria. Sí. S'estan especialitzant en adolescents. Sí, jo escolto a Teràpia de Xoc. T'agraden? Sí, me vaig assabentar que estarien allà a la gala. Uf, imagina't. Sí. I doncs estic fent el possible per poder anar-hi. Mm. O sigui, ara el que necessitem és que la gent et voti i que siguis una de les dues seleccionades. Sí. Si ara és la taca d'oli, anar dient a la gent, ei, mireu el meu vídeo, a veure si us agrada, si no us agrada. De tota la gent que s'ha presentat, has trobat alguna persona més que faci alguna versió d'Amy Winehouse? No. M'assembla que sóc l'única. Mm-hmm. Andrea, et desitgem moltíssima sort. Que et vagi molt bé. Gràcies. A veure si surts entre les 10 primeres.
Te seguirem de cerca. Que tinguis moltíssima sort, de veritat, gràcies. Que et cliquin molt i a veure si aconseguim que estiguis entre les 10 seleccionades, que almenys vagis a la gala i una vegada que estiguis a la gala, allà sí que es demostra sí. el que tu saps, eh? Sí. Saps quina gent pertany al jurat o no, encara no. No ho sabeu? Això poquet a poquet, no? Sí. Gràcies per haver vingut, que tinguis moltíssima sort. Us recordo que ho ficarem al Facebook del programa, a l'adreça del vídeo, on heu de votar-la si us agrada, que ja veureu que no podreu dubtar que no us agrada perquè té una veu preciosa, i esperem que tingui moltíssima sort. Gràcies, Andrea. A tu. El que fem nosaltres és parlar de més coses. En aquest cas, us parlarem dels guanyadors, els subscriptors de Segre, que guanyen les 15 entrades per anar als Zoo Clubs. Elles són la Mari Carmen.